Som al CRAI Biblioteca de Mundet i aquí ho trobem tot, fins i tot els objectes perduts. Ahir vaig venir i vaig estar estudiant aquella part i em vaig deixar el casco de la moto. El necessito. L'heu trobat? És aquest? Moltes gràcies, de veritat. M'he deixat la meva peça làser. Com aquesta? Sí, aquesta, merci. No t'ha perdut de segrons. La meva data, sisplau. Perdona, fa una estona he vingut amb el meu amic Joan i és que fa molt temps no el veig i la veritat estic molt preocupat. Hola!